Aquesta comissió hem hagut de treballar molt per adaptar-nos a un entorn que era molt canviant, que era confús, que hi havia molta desinformació i que també hi havia molta urgència, perquè les empreses volem fer les coses bé i era molt difícil seguir el ritme i analitzar com t'havies d'adaptar a la normativa canviant. Pensem que tenim interacció amb molta gent, tant per la part marítima, tota la gent i tots els tripulants i els externs que treballen en la recepció i expedició de mercaderies per via buque, tant per la part terrestre o de ferrocarril, tant els xòfers que arriben a les nostres instal·lacions com tot l'intercanvi d'informació. El P400 és una plataforma ferroviària però que permet carregar en vehicles amb rodes de carretera i que tindria una gran eficiència en el transport des de moltes vessants. L'econòmica, per suposat, però també, i molt important, l'ecològica. És una cosa que és iniciativa d'empresa química, però que ha sigut capaç d'arrossegar indústries i usuaris de molts altres sectors, que té una potència extraordinària i que pot canviar radicalment la intermodalitat del transport a Espanya, que fins ara és molt reduïda. Adif, que és el titular de la xarxa ferroviària, ha començat ja a fer una auditoria de les principals línies que connecten els principals focus de la península Ibèrica per tal d'avaluar si ja compleixen els requisits mínims per arribar a aquest P400 o si en algun dels túnels cal fer alguna petita actuació per aconseguir-ho. Si podem transportar 4 tonelades més, ens faran falta menys unitats de transport que contaminaran menys. És a dir, estem traient vehicles de la xarxa de transport. Llavors, per tant, és obvi, a més és una cosa que ja està passant en altres països. És només aquí que portem un cert retard. El Brexit és un tema que ja fa anys que el tenim en el si de la comissió i que continua, òbviament, perquè no s'ha resolt. Aquest any li hem dedicat esforços, però també ha passat a un segon terme pel fet del Covid i també pel fet que el propi Brexit s'està retardant i està encara en una situació d'indefinició. És a dir, continuem en el seguiment del Brexit i continuem fent coordinació contínua amb FEICA per tal de preveure i avançar-nos en els canvis del Brexit.